habláis el valenciano y habláis normal, yo lo cojo. Pero cuando habláis con esta rapidez, no me entero de nada, y es una pena. Pues No, sí que és una pena. És una pena que després de tants anys ¿Y qué pasa? encara no m'entengues. Yo soy castellano hablante, lo siento. Pero yo creo que tú y yo Y compartimos... el respeto ese es el que vosotros no tenéis a los castellanos hablantes. Nosotros entendemos a los valencianos, leemos el valenciano como puedo y lo entendemos. Cuando sabes tú que en un sitio que es público se tiene que hablar el castellano, yo no os digo nada, pero Bueno. simplemente pido que un poquito más lento, ya está. Jo contestar-li a la senyora Trives. Primer, que no sé ja quants anys fa, i vaig a parlar en valencià, més espaiet, però vaig a continuar parlant en valencià. Fa molts anys que som companyes de corporació, molts, no estos 4 últims, no este últim plenari. I jo te recorde, quan estàvem en la posició de les dos, que hasta m'aplaudies quan intervenia. Aleshores entenc que sí que... Alguna vegada se te va escapar o millor és que pensaves que ho feia bé. Bueno, no passa res, però dic jo que m'entendries, però és que a més no he fet només que defensar les mocions que les teniu per escrit. Aleshores, si t'haveres molestat en llegir-les, o intentar llegir-les, haveres pogut demanar, si no les entens, si tens molt d'interès, ens podries haver demanat el dia de la comissió informativa, mira, passeu-me-les en castellà perquè tinc un interès loco i no ho entenc. Però de l'únic que tens interès és de deixar palès que no tens cap interès en aprendre el valencià i que tu eres la que no respectes els valencianoparlants. Perquè jo crec que no estic ofenent a ningú parlant en la meva llengua. I si no m'entens, Trini, la que tens el problema eres tu, no jo. Aleshores, només te tinc que dir això. No és veritat que en un lloc públic, en el País Valencià, tinga que parlar jo en castellà. Eres tu la que vivint al País Valencià has d'entendre també el valencià, perquè jo estic en el meu dret, és un dret d'expressar-me en la llengua de la comunitat que em dóna la gana. I me dóna la gana expressar-me en valencià. I si no m'entens, tens un problema molt gros, perquè vius molts anys aquí al nostre poble, que és un poble valencianoparlant. Y si no, chica, yo qué sé, tú misma. ¿Ha terminado? Sí, he terminado. La Constitución dice que en todos los sitios públicos, todos. Espera. A mí me da lo mismo, pero Constitución Española. Constitución Española, y usted se lo pasa todo por el forro. Yo usted todo esto te estoy diciendo, por favor, yo he respetado que vosotros siempre habléis el valenciano, que me mandéis todos los papeles en valenciano. Os lo he dicho un montón de veces, no leo valenciano. No leo el valenciano y yo me callo y no os digo nada. Solamente he dicho que por favor no corra usted tanto, que parecía usted una bicicleta. Y con respecto a lo de las calles con bicicleta, en Valencia están denunciando a todo aquel que va con los patinetes eléctricos. También deberíais de ponerlo en el cacharrito ese para que aquí no pase esto también. Bueno, es que todos vamos motorizados y todos vamos y muchas cosas se os pasa. Pero como a usted esto le parece una risa y le parece una falta de respeto a los castellanos hablantes, a los que hemos hecho grande Valencia, a usted esto le parece una falta de... Esto para mí es una risa para usted, para mí es una falta de respeto, no. Lo siguiente, y a partir de ahora voy a reivindicar eso, mire usted, por dónde que van a tener todo el año, como dicen sus compañeros catalanistas, un año calentito, un otoño calentito. Vale. Moltes gràcies. De totes maneres, així sempre, jo només li dic, Trini, senyora Trives, que en este Ajuntament i en este pleno, sempre que s'ha demanat un aclariment, se li ha donat a qualsevol regidor o regidora. Si en aquest moment, en el teu torn de paraula o en el del portaveu del Partit Popular, se demana un aclariment respecte a aquesta moció, així sempre s'han resolt aquests dubtes. El Partit Popular avui ha optat per no donar ni tan sols la motivació del seu vot. Ha dit, jo votaré abstenció. No ha preguntat dubtes, no ha preguntat res, ni ha explicat el seu vot. Quan s'ha preguntat alguna cosa, bé l'alcaldia o bé, en aquest cas la moció, que la presenta un dels grups polítics, sempre s'ha aclarit. Com bé ha dit Maria José, aquestes mocions les té el Partit Popular des de fa 10 dies. En 10 dies pot llegir-se-les o no llegir-se-les, demanar-les en castellà o demanar informació en castellà o en valencià. I se dona. Vull dir que tampoc enganyem a la gent, que així tots els regidors i regidores tenim la informació per correu electrònic 10 dies abans del ple, tota la informació, i el dijous d'abans del ple se fa una comissió informativa. Està clar que les mocions ahir no s'expliquen, però si se pregunta alguna cosa, se resol. I si no, així mateix en el ple, mira, perdona, Maria José,
este punt no l'entenc. Però si és que al final... O sigui, sols aclarir-li a la gent que no és que vinga si lleugitxa, que aquesta informació tots la tenim i podem preguntar. No tenim ninguna duda y ya no digo que tenga alguna duda, simplemente que no la Ya, como usted vale, dice, no, espera. Como usted dice, va a hablar como le dé usted la gana, pues vaya usted. No, pero como que le dé cuando la gana. dice Y ahora, no a me partir de entero ahora- de nada, Ahora a partir de ahora vamos a hacer los plenos más largos. pues bueno, yo només... Tan deprisa que ha ido hoy como una bicicleta. Però anem a veure, com una bicicleta. Anem a veure. Sí. Jo he flipat en color. He defensat 3 mocions. 3. No crec que jo fa més de 19 anys que soc regidora d'aquest Ajuntament. No passes de pressa perquè no t'entendrà. Aleshores, si durant Por la favor, cámara defensa... lenta, cámara lenta. Si durant la defensa de qualsevol de les mocions que he defensat, la senyora Trives o qualsevol altre company de la corporació m'haurà dit Maria José, per favor, no corregues tant que no t'entenc. Jo haurà intentat disminuir el pas, però entenc, i he dit, tots teniu ja les mocions, i no les explique ja per deferència a vosaltres, que ja les teniu, les explique per deferència al públic, que mantenen tots en valencià. Mira que sort. Bueno, es verdad, es que Pues son, mira, son sí. todos valencianos, Jolín. Sí, ¿Sabes? Iba a decirte, si quieres traigo a mi madre. la Mantenen pobre loca, tots pero mi madre en a veces valencià. tampoco entendía. A Però partir- si així tot, alguna persona del públic que no mantinguera en valencià o que pensaren que vas com una bicicleta, cosa que va molt lligant lo de la mobilitat, me digueren, mira Maria José, que vas com una bicicleta o com una moto o vols anar més espaiet, ho intentaria. Però igual és perquè he intentat fer-ho el més breu possible, perquè vosaltres ho teniu des de fa 10 dies. I qualsevol dubte ho haurem pogut aclarir al llarg d'aquests 10 dies o en la comissió informativa o al llarg de la defensa de les mocions, cada vegada que teniu el torn de paraula podríeu haver dit no m'he entès això, no m'he enterat de res perquè no me les he llegit i m'importa un pimiento perquè me vaig votar abstenció igual, però després te vaig a dir que vas com una bicicleta perquè, mira, por decir algo, pues eso. Pues ahora le digo al señor secretario si por favor a partir de ahora todas las mociones me las pasa usted a mí en castellano. Yo las mociones no las paso. ¿Quién las pasa? Pero cuando pasa por la Junta... Pero eso es la alcaldesa, la administrativa que pase... Bueno, si el Partit Popular vol sol·licitar això, Sí. que ho sol·licite, però que... Se solicitó. Claro, pues, no, però ara de paraula no, millor, ho fem per escrit i ja està. Por escrito. Ya se hizo. Sí. Y no sé. Pues a mi, a esta alcaldessa, no li ha arribat aquesta sol·licitud. Vale. Sí. No, me referís que tots els registres d'entrada van al alcalde. También que si se solicitó en su momento estando PSOE, se supone que eso va. O sea, que no diréis que, Bueno, que no hemos respetado, que yo respeto mucho. Ya lleváis 4 años y... Bueno, anem a veure. Sempre en valencià, jo ho he fet sempre tot en valencià. Por eso, y nunca digo nada, Pinta, simplemente que parlant hoy no me he valencià. enterado. Hoy no me he enterado. Bueno, pues no passa res. Si això és la voluntat de... Si voleu això, pues ho demaneu. Jo sí que te Si dic, tienes Lola, algún problema, Rosabel, una cosa. Espera un moment, Tini, que te... es que no, la veo que estaba hablando de mí, igual tiene algún problema. Claro que pots mirarlo. Sí, ahora esta noche me la pongo. Però anem a veure. Como ya No hermano. anem a... No sé, és que fem a vegades el ridícul, la veritat. Que, claro, és que pareixem xiques xicotets. Anem a veure. Totes les instàncies van a l'alcaldia. Totes. Quan arriben a mi o arribaven a Rubén, si eren d'una àrea concreta, el que fem és derivar aquesta instància a l'àrea concreta. Si és algo general, pues l'alcalde o l'alcaldessa d'aquest moment contesta o no contesta. Que el Partit Popular vol rebre les mocions en castellà? Pues que ho sol·licite, li donarem més faena a l'administrativa en els dos casos, perquè, clar, a lo millor el Partit Popular ho presenta sempre en castellano. Siempre. Y entonces a lo millor la pobra persona que està treballant té que fer el doble de faena per una cosa puntual. Però, no, així no i tot, el Partit Popular ho sol·licita i se li donarà trasllat, se consultarà si és això correcte i se pot sol·licitar, i després, en el cas que sí, se li traslladarà a la treballadora de l'Ajuntament que se dedica a fer els enviaments, que ho faça i ja està. No anem a armar més canyarets de lo que és. Algun altre prec o alguna altra pregunta? Vale, s'alça la sessió.